Companyes, companys, avui és 8 de març, dia en què es commemora el Dia Internacional de les Dones i per la Pau. I des de TMB volem aprofitar l'ocasió per reiterar la nostra aposta decidida per la igualtat real i efectiva entre dones i homes. Aquest és un compromís que deriva directament de la nostra condició d'empresa socialment responsable, orientada al desenvolupament social cada cop més sostenible, però també cada cop més inclusiu i equitatiu. Recentment s'ha creat un àmbit organitzacional que es dedica específicament a la gestió de la diversitat humana, entesa en sentit ampli, des de totes les perspectives, perquè estem convençuts que la diferència genera riquesa, i no només riquesa social, sinó també riquesa empresarial, perquè impacta directament en el propi negoci. Hem començat per accions d'impuls del talent femení dintre de l'organització, perquè treballem en un sector tradicionalment masculinitzat, i en aquest sentit necessitem desenvolupar actuacions que impulsin i visibilitzin la tasca que fan moltes de les nostres dones. En paral·lel, estem treballant en l'elaboració preceptiva i negociada dels nostres plans d'igualtat, tant a metro com a autobusos, i ho fem de la mà dels representants de les treballadores i dels treballadors. Avui volem reconèixer la tasca que fan moltes persones d'aquesta organització, que tenen en comú la seva tenacitat, la seva confiança, la seva constància, el seu compromís, la seva vocació de servei. Totes elles són dones en moviment i avui interpel·lem, com sempre, els companys i companyes de la nostra organització per fer plegats el camí cap a la igualtat. Una forta abraçada i moltes felicitats. Què en penseu que TMB treballi per la igualtat d'oportunitats entre dones i homes? Pues yo pienso que es muy importante, que es algo que hay que seguir trabajando para ir normalizando poco a poco el puesto de la mujer. Realment aquesta desigualtat no l'he vist. Hi ha dones que ocupen càrrecs de responsabilitat. Creo que debería ser incluso más. Crec que és molt important perquè, desgraciadament, encara fa falta aquest recolzament. Home, doncs és molt, molt bo perquè precisament és una empresa que és el reflex de la societat. Aunque no tendría que ser algo a destacar, porque debería de ser así en todas las empresas. Yo creo que es fantástico, que a part de que la feina que fem tots per aquesta integració, si organitzativament la potenciem, doncs al final ho aconseguirem segur. Alguna anècdota? N'hi ha moltes anècdotes, però me'n recordo una amb molt de carinyo quan vaig entrar a metro. Li vaig pagar un bitllet per viatjar a una nena d'uns 12-13 anys. Un compañero de los veteranos me pidió un día que estábamos a solas si nos podíamos hacer un selfie. I la mare, a la setmana següent, va venir a donar-me els diners del bitllet. Porque decía que era inaudito que hubiera entrado una mujer en el taller de electrificación. Mi último cumpleaños fue muy chulo porque yo iba a sacar el autobús por la mañana en el servicio y vinieron dos compañeros a cantarme feliz cumpleaños y a tocar las palmas. Tinc moltes. La típica que venen a atendre't, a preguntar alguna cosa, i sí que alguna vegada ha vingut algun home. No, no, mejor la chica que és més guapa. Et sents orgullosa de formar part de TMB? Per suposat que sí. A mi m'han tractat sempre molt bé. La verdad que sí, estic contenta. Sí, me siento orgullosa. Sempre és un orgull treballar en una empresa com aquesta.